Podem temptar la sort tot el que vulguis. La música en directe ha tornat a Olot en un format per recordar els autoconcerts. Els grups Garrotxins, Relat i Kosama han estrenat aquesta proposta inspirada en els autocinemes dels anys 50, que convidava el públic a aparcar el seu cotxe als terrenys de l'antiga estació i sintonitzar una freqüència de ràdio per poder escoltar l'actuació. Els ocupants d'una seixantena de cotxes i també alguns en bicicleta han pogut gaudir d'aquesta experiència musical. Som grupis de Kosama i de Relat una mica també. I allà on vagin, pues, com a grupis, hem de seguir-los. I res, i fa gràcia aquest experiment que estan fent i aquí estem. És una experiència diferent i és una manera d'ajudar també tot aquests conjunts aquí a la Garrotxa, que en aquest moment tan emocional que tenim, doncs mira, apujar-se i gaudir. Molt contents per l'acollida, tant dins el sector, dins els propis músics i la indústria, i el públic, perquè cada dia hem tingut ple el recinte, per tant, escolta, rodó, molt bé. Motos i bicis, el temps no ens ha acompanyat i per tant ha de ser més complicat, però a nivell de cotxe és fantàstic. Pop per Xics i el Pot Petit van actuar dissabte a la tarda al segon autoconcert, aquesta vegada amb famílies i nens dins dels vehicles. Tot i la pluja que va caure en alguns moments, es van tornar a exaurir totes les places. Els quatre concerts s'emmarquen en el cicle Encontres en la segona fase d'Olot Cultura, propostes amb segell garrotxí i adaptades a les recomanacions de prevenció de la Covid-19.